A la cooperativa l'amistat va arrencar divendres el projecte Junts, que la Cala està desenvolupant a 90 poblacions de tot Catalunya per ensenyar a parlar el català a persones nouvingudes. Mica en mica a la sala del primer pis, on es faran les 26 sessions del curs, va anar rebent tots els assistents, homes i dones d'edats i procedències diverses, però amb l'objectiu comú de començar a assimilar el català. Sí, seran els assistents, si no se'n van incorporant a mesura que avanci el projecte, que reuniran cada cada divendres per treballar el material didàctic. Segurament, i segons ja es va intuir en aquest primer contacte, es dividiran en dos grups segons el seu nivell de comprensió i es treballarà de forma paral·lela als objectius del projecte Junts i el del xerrem, adreçat en aquest cas a persones que entenen el català però mostren dificultats per expressar-s'hi. Tenim material suficient, tenim 2.000 preguntes preparades per a aquells que ja en tenen i podem parlar i, a més, dues mil preguntes graduades. De tal manera que hi ha unes preguntes per gent que parla poquet, per qui ja pot parlar una mica més i de qui vol simplement millorar. I pel nivell més baixet, doncs, tenim també un programa amb molta imatge i amb tot uns, uns, uns procés en què la persona, doncs, cada dia, diríem, s'emporta a casa el coneixement de, sobretot, d'aspectes molt curts, fórmules paraules que diem molt, no tant vocabulari com allò que diem molt. Esteban va participar en la primera sessió de treball intervenint en la roda de presentació i fent algunes preguntes als assistents. En declaracions a ràdio que explicava que els motius que porten a la gent al projecte Junts són diversos, però que el fet de presentar el català com a llengua de convit, complementària i no excloent, és essencial. Quan als objectius, assenyalava aquests. La llengua, i que les persones millorin. La segona, tan important com aquesta, la cohesió social. És a dir, que les persones es trobin en un entorn comunicatiu d'interrelacionar-se, encara que, que, que no es coneguin i que siguin de procedències molt diverses. I pensem que estem en una època en la nostra història en què aquesta, aquest element és importantíssim i, per tant, el Xerrem i el Junts volen aportar, un, ser un grup més dels que ja estan fent tot aquest esforç de cohesió social. El grup que s'ha creat a Calella té 25 divendres doncs, per endavant. Segons la programació, en acabar es proposarà als assistents a continuar amb la formació de la llengua gràcies als projectes que la CAL i d'altres entitats tiren endavant hem de ser palanca de llançament. Palanca de llançament cap a les biblioteques, lectures fàcils, etc. cap al Consorci per la Numeració Lingüística, a fer, a fer mm, els cursos doncs, per aprendre-ho tot, per aprendre la llengua de manera més sistemàtica, i, i, altres, i altres coses, el Parla.cat que està a l'internet, que el poden practicar, el quedem d'Òmnium, en què es troben gent per practicar coses, etc etc. 45 coses em sembla que tenim per animar a la gent. A Calella, dos voluntaris s'encarregaran de conduir el projecte als que possiblement s'hi afegirà un tercer, ja que l'acompanyant d'un assistent va oferir-se.